Avui fem espaguetis a la marinera i per això necessitarem, a part dels espaguetis, uns musclos, unes cloïsses, unes cues de gamba, all i julivert i a la foto falta l'oli d'oliva. Mentre posem l'aigua a bullir per coure la pasta, comencem amb els musclos. Li he tirat un raig de vi blanc, ara els tapo i tan bon punt estiguin els retiraré de les seves closques. Ja tenim els musclos cuits i oberts. Deixarem que se temperin una mica abans de poder-los manipular. Guardarem el suquillo i tirarem les closques. Aquí tenim els musclos reservats amb el suc de la cocció. Estem fent les cloïsses i la pasta. Ara les cloïsses estaran en un moment. I aquí tenim les cloïsses ja totalment obertes. Guardarem una mica del suc i ara reduirem el suc d'aquestes cloïsses i el suc dels musclos. I aquí farem un sofregit d'all i julivert per ficar-hi tot plegat al final. Aquí també hi he tret les closques. Queda molt maco el plat amb totes les closques dels musclos i de les cloïsses, però és poc pràctic. Aquí he tirat un bon raig de vi i això ens anirà bé perquè quan redueixi tindrà molt bon gust. I aquí tinc el julivert ja triat i el anirem a picar. I ara salteixo breument les cues de gamba. I ara he agafat 3 grans d'all, o 4 grans d'all, que passa que eren petits. Els sofregeixo amb força oli en la paella on he anat obrint els musclos, les cloïsses i on he saltejat les gambes. Quan estiguin dauradets, que serà d'aquí un minut, hi tiraré els espaguetis. Els remouré bé i llavors juntarem tot el marisc amb els seus sucs. Veieu, hem posat ara tot junt, remenem, saltegem una miqueta i servim. I aquí teniu els espaguetis marinera emplatats, pasta a la marinera emplatada. De fet, això són linguine.